Bona tarda. Agrair al Gil que em demani que presenti el llibre. Sempre per mi és un plaer venir a la Biblioteca Pública Arús. Agrair-los que hagin vingut en un dia de partit de Barça-Nàpols. Esperem que guanyi el Barça, però en tot cas també esperem que la presentació del llibre us agradi. No? Jo segueixo les instruccions. Però em sentiu bé, oi? Bé. Doncs és un llibre molt recomanable i necessari, perquè era un llibre que no existia. El Diluvio és un dels grans diaris de Barcelona, de Catalunya i diria d'Espanya. Del Diluvio ja deixo que en parli el Gil. De fet, el llibre que estem presentant és l'evolució d'una tesi doctoral que ell va defensar i que jo vaig dirigir. Però diria que m'agrada molt més el llibre que la tesi. Jo he tingut la sort que he llegit tots dos i el llibre realment és el que m'hagués agradat que fos la tesi. Perquè si no entrarem en detalls, la tesi té bastantes més pàgines. I en el llibre està tot molt més sintetitzat i, com deia, és una obra, diria que necessària, i falten coses perquè diguem que un dels meus àmbits de recerca és el creador d'aquesta biblioteca, que és en Valentí Almirall. A partir de l'herència d'Arús va construir la biblioteca i això va generar que perdés un amic, que era el Lasarte, el propietari del Diluvio, que el diari, per motius que ara no venen al cas, va iniciar una polèmica molt agra amb l'Almirall, que això no ho explica el llibre, no perquè no ho conegui, però no ho explica en el llibre, tot i que va passar. Malgrat això, el Diluvio era un gran diari, encara que els larruxistes l'anomenessin un nom que a ell no li agrada i per tant no el diré, però el poden trobar, i que ells repliquessin que el diari de Lerroux era l'eco de los chinos. Era la dialèctica de l'època, que moltes vegades no era només de paraules, sinó que era una Barcelona violenta, era una Barcelona força diferent de l'actual, i a més, el fill del Lasarte que s'esbaralla amb l'Almirall es casa amb una Busquets, i els Busquets són una família molt important, especialment perquè els Lasarte es veu que per dirigir el diari no eren les persones més adequades, en canvi els Busquets sí que eren uns empresaris molt exemplars, amb el punt que el Busquet, a través de la seva germana, controla el Diluvio i a través dels seus negocis acabarà controlant el Trust. I és curiós, perquè acabarà controlant alguns dels diaris més importants de Madrid, com l'Heraldo de Madrid, el Liberal de les ciutats de Madrid, de Sevilla i de Múrcia, i un parell de revistes. Al principi amb un advocat molt interessant, que és Amadeu Hurtado, després Amadeu Hurtado, per temes que no venen d'aquí, doncs trenca amb Busquets com a soci, no com a amic, o com a mínim així ho reflecteixen les seves memòries, i desgraciadament la Guerra Civil trenca aquesta tradició tant del Diluvio a Barcelona com d'aquest conjunt de diaris controlats per la família Busquets, que desgraciadament no van poder sobreviure a la riada, al diluvi que va ser els 40 anys de franquisme. En Gil Toll és professor associat de periodisme a la Universitat de Barcelona, Autònoma de Barcelona. Com ell li agrada presentar-se, és un reporter, treballa a TV3, suposo que l'heu vist diverses vegades a Valor Afegit, però com a historiador, que és del que estem parlant, d'història de la premsa, és un dels millors historiadors de la premsa i ha fet d'estudis de diaris importants, n'hi ha poquets. La Vanguardia en té un, n'hi ha un altre diari, tu el cites i ara no me'n recordo, que també en té un altre, l'ABC, i poquets més. I el Diluvio no tenia una monografia com aquesta, molt centrada en els anys de la Segona República, i el Diluvio té una trajectòria llarguíssima que li donaria per poder fer una sèrie de llibres, però avui estem per parlar d'aquest, i per parlar d'aquest, l'adient
és que en parli el seu autor i posteriorment doncs, entrarem en un debat que obrirem a tots vostès si volen intervenir i jo no tinc res més a dir, de moment, que cedir-li la paraula a en Gil. Gràcies. Moltes gràcies, Josep, per la teva presentació, moltes gràcies a vosaltres per venir i compartir aquesta tarda aquí amb nosaltres i per parlar, per interessar-vos pel Diluvio, que és aquesta, jo dic, una institució de la vida de Catalunya, perquè va ser el gran diari popular de Catalunya durant 80 anys, i això són molts anys, són moltes dècades, i és un paper, diguéssim, molt poc conegut i molt poc reconegut per causes diverses, però sobretot per aquesta llosa del franquisme que primer va interrompre la vida del diari i segona el va enterrar a consciència, anem a dir, amb aquella pena que els romans van instaurar, que era la damnatio memorae, que era, si volien castigar algú per l'eternitat era ignorar-lo a partir del moment de la seva mort, anem a dir, i això és el que van fer amb el Diluvio i amb moltes altres coses i personatges de l'època prefranquista, evidentment. Doncs aquest és un d'aquests damnificats que hem ressuscitat, literalment, a pesar que estava present a les biblioteques, perquè és un diari del qual afortunadament se'n va guardar una col·lecció o dues col·leccions com a mínim, una a la Casa de l'Ardiaca i l'altra a la Biblioteca de Catalunya, que ha estat digitalitzat recentment i que aquest també va ser un motiu pel qual jo em vaig atrevir a fer aquesta tesi que va dirigir en Josep. I per cert, ja que parlem del tema de la tesi i de com no aborda aquesta primera etapa del diari, li he d'atribuir la culpa d'aquest fet, perquè ell va ser la persona que em va recomanar que, home, davant de 80 anys d'història, doncs potser que acotis, que et quedis en una de les etapes, i potser la Segona República és la que serà més interessant, la més viscuda, i que no ens dispersem, perquè si no, efectivament, abraçar tants anys amb una certa intensitat és ben impossible. Pots dir quantes pàgines té la teva tesi? La meva tesi té 700 pàgines, però entenc que tampoc és una cosa extraordinària quan parlem de tesis. Clar, si hagués estat un altre plantejament hauria estat... No reviurem aquí els debats que ja vam tenir en el seu dia. En tot cas, hem fet això sobre la Segona República i sí que, evidentment, hi ha una introducció sobre els primers anys, que van començar el 1859, que és l'aspecte que tenia el 1859, quan un grup de persones que tenien interès en tirar endavant un diari per influir en l'opinió pública, van acabar fent aquest diari que es va dir en el seu moment El Telégrafo. De fet, van estar a punt de comprar Diario de Barcelona i van estar en negociacions i que van ser molt intenses i que semblava que la cosa quallava, però al final hi va haver un desacord econòmic pel deute que tenia el Diari de Barcelona, si no recordo malament, i aleshores van decidir tirar endavant un diari nou, amb un nom nou, que es va dir en aquell moment El Telégrafo, perquè en aquell moment això del telègrafo era una novetat tecnològica, i semblava que era una cosa moderna, en aquell moment, doncs clar, van agafar aquest nom i des del primer moment van decidir que la seva línia seria una línia popular i que el seu preu també seria un preu popular, de manera que van oferir el mateix que oferien altres diaris de la ciutat, notòriament Diari de Barcelona, a una quarta part del preu que ho venia el Diari de Barcelona, sobretot per subscripció, en la qual cosa sembla que van fer forat molt ràpidament, i si ens hem d'atenir a les dades que hi ha del timbre de periòdicos de correus, en el primer any, ja al final del primer any de competència amb el Diari de Barcelona, el va superar en aquells moments. Jo sempre dic que amb les dades de tirades hem de ser molt cautelosos, que no hi ha
no hi ha contrast d'aquestes xifres i que poden ser com a molt indicatives i que en tot cas doncs, ens els hem de prendre així. Però sí que és creïble, anem a dir, que sortint amb aquesta política comercial tan agressiva doncs, fossin capaços d'assolir un èxit ràpidament, com van demostrar després dels 80 anys d'història del diari. No? Va ser un diari que es va començar dient El Telègrafo, després va canviar diverses vegades de nom, la impremta va ser un altre dels noms que va utilitzar. I això per què passava? Doncs perquè els mitjans de comunicació, els diaris de l'època, estaven molt vigilats per la Fiscalia d'Impremta i que els posava multes, els suspenia de circulació molt sovint, i aleshores una de les formes de superar aquests entrebancs era utilitzar un altre nom, encara que fos de forma temporal. De vegades ho feien d'acord amb alguna publicació que ja existia i que utilitzaven el nom d'aquesta publicació amiga i sortien el temps que estiguessin suspesos de circulació, sortien amb el nom dels altres. Aquest de la impremta va ser un cas una mica diferent, va ser com una refundació del diari, té a veure amb un conflicte també que tenien amb altres actors de la ciutat, que tampoc no hi entrarem perquè ens perdríem, i en tot cas el nom definitiu va ser el del Diluvio, que el van adoptar el 1879, i també va ser arran d'una situació d'aquestes de conflicte. Ells van donar, l'any anterior, 1878, l'Ajuntament de Barcelona va intentar imposar un impost pel consum de gas domèstic, aquell gas que servia per enllumenar, no era per cuinar, sinó per il·luminar les cases, que encara no hi havia electricitat. Aleshores aquest diari va liderar una campanya de boicot al consum del gas per oposar-se a aquesta idea d'imposar un impost al seu consum. I va tenir molt suport, va haver-hi molts comerciants i molts particulars que es van sumar a aquesta campanya de boicot, i això va durar mesos, va ser un enfrontament molt llarg, i ells contínuament al diari es ficaven amb l'alcalde, amb el governador civil, els criticaven per davant i per darrere. L'impost aquest al final van acabar tirant enrere, o sigui que en aquest sentit va guanyar la voluntat popular de resistir-se a això, però pel mig hi va haver aquestes noves suspensions i multes i el que tu vulguis, i un nou renaixement del diari amb aquesta nova capçalera que es va produir, es va batejar, anem a dir, el dia que el director del diari del moment, que era el Josep Laribal, va anar a l'oficina corresponent a registrar el nom i li van preguntar, quin nom li vol posar? Doncs li posaré La Cortina. I La Cortina es va esverar el funcionari perquè el fiscal d'impremta del moment es deia Mariano de la Cortina. I llavors, clar, això és una absoluta provocació. En aquells moments, diguéssim, aquesta mena de tretes, aquesta mena de bromes, eren, sembla, molt habituals. La qual cosa, el funcionari li va dir, se va armar el diluvio, si fas això, i l'altre va dir, el diluvio, però el diluvio. I així va quedar aquest nom, que sembla més aviat d'una revista satírica o d'una altra mena de publicació que no pas d'un diari, però que va ser el nom que va perdurar fins al 1939, o sigui que va durar 50 anys ben bé. I aquesta va ser la història del Diluvio. L'Aribal, per cert, que potser us sonarà el seu cognom dels Jardins de Montjuïc, els Jardins L'Aribal, que hi ha a la falda al costat de la Font del Gat i per sobre del Teatre Grec. Efectivament, aquella era la seva finca, era un senyor que ja venia de família, diguéssim, benestant, i tenien propietats, i entre les quals aquesta, en la qual ell va construir un palauet mossàrab que després va ser la primera seu de l'Escola del Bosc, de la primera escola higienista de Barcelona. O sigui que ve tot d'aquí. I aquest Laribal era tot un personatge, era un senyor que no necessitava treballar de periodista, però volia influir en l'opinió pública de la ciutat i era especialment amatent a tots els afers de l'Ajuntament, i era molt meticulós fins al punt que una vegada va fer un article sobre la qualitat del pa que es menjava a la presó
i per avaluar la qualitat del pa que es menjava a la presó va portar-ne una mostra, un llonguet, anem a dir, a un laboratori perquè determinessin quina quantitat d'aigua i de llevat hi havia, perquè si hi havia massa llevat era el que li donava mal gust al pa. És a dir, ara imagineu-vos, això estem parlant de finals del XIX, no? És un periodisme de precisió molt notable, no? Avui en dia, quan es fan coses d'aquestes, sembla que sigui la gran cosa i mira, fa 150 anys ja es feien aquests avenços. No? En tot cas, fem un salt temporal, donem per descomptat que el Diluvio té èxit i que assoleix una popularitat que esdevé ja molt gran durant la Segona República. Hem de dir que el diari s'havia declarat republicà ja el 1868, en la Revolució Liberal, després d'uns inicis una mica dubitatius, i va mantenir aquesta posició durant la resta de la seva història. Quan es va proclamar, quan es va formar Esquerra Republicana de Catalunya, poques setmanes abans de les eleccions municipals del 31, va ser l'únic diari de Barcelona que va dir aquesta formació política és interessant, cal apostar per aquesta formació política. Penseu que altres diaris, com per exemple La Publicitat, era el diari d'Acció Catalana Republicana i estava en contra, que era la competència. Evidentment La Veu de Catalunya tampoc, ni La Vanguardia, cap dels altres diaris. Va ser l'únic diari que va dir apostarem per aquests i feu el favor, lectors nostres, de votar aquest senyor tan entranyable, l'avi Macià, perquè ens agrada molt la seva personalitat. És un senyor que, malgrat que és separatista, i a nosaltres no ens agrada el separatisme, perquè nosaltres som republicans federalistes, entenem que els seus plantejaments encaixen dintre del que pot ser la construcció de la República Federal, i amb una lectura voluntarista, evidentment. I així van donar suport a aquesta candidatura que, efectivament, com ja sabem, va ser la gran triomfadora de les eleccions municipals del 31. És aquesta l'única explicació? Evidentment no, però és un argument més per afegir, i fins ara ignorat i fins ara no tingut en compte pels historiadors que han tractat l'èxit electoral d'Esquerra Republicana. Encara molts, quan escriuen sobre això, diuen va ser una sorpresa, ningú s'ho esperava, no ens ho expliquem. Doncs mira, una de les raons és aquesta, perquè el tema de l'anàlisi dels mitjans de comunicació sembla mentida, però si avui en dia ens sembla que és molt important saber què pensa o què fa o què diuen El País o La Vanguardia o TV3 o la Televisió Espanyola sobre la política, doncs en aquell moment també era molt important, perquè ja estem parlant d'una societat de masses amb uns mitjans de comunicació molt influents i que estan només al voltant dels diaris. No hi havia la ràdio, que tenia un paper molt incipient, evidentment no hi havia ni televisió ni altres mitjans de comunicació, per tant la premsa era el seu moment més gloriós. El Diluvio, efectivament, cop es proclama la República, van a intervenir en la vida pública per impulsar les seves idees tant com puguin. I aquí tenim aquesta portada que correspon a la vigília de les eleccions del novembre del 33, eleccions generals, en la que veieu que es diu a luchar por la República, i a sota hi ha una llista que és una llista electoral. Penseu que ells sempre reclamaven la unitat dels partits republicans de cara a les eleccions, perquè sabeu que el sistema electoral era de tipus majoritari i aleshores si anaven els partits desunits teníem molt les de perdre. I ells es gargamellaven els editorials demanant això i no ho aconseguien. En aquesta ocasió no ho van aconseguir, van anar separats els partits republicans. I aleshores ells van fer una interpretació de la llei electoral per la qual es podia fer el que se'n diu el panachage, la selecció de candidats de diferents candidatures. I ells van dir, senyors, anem a proposar-vos, electors nostres, que voteu una candidatura que serà de selecció dels millors candidats republicans de les diferents candidatures. Primer hi posarem el Manuel Azaña, que encara que no es presentava per Barcelona, ells posen l'Azaña.
I després, doncs, aquí hi ha el Companys, aquí hi ha el Macià, aquí hi ha federals, gent d'Acció Catalana Republicana, vull dir, van agafar el millor de cada casa, el que els va semblar millor, no? I els hi van dir als lectors, agafeu el diari, retalleu amb unes tisores aquesta papereta, aquesta llista, aneu a la mesa electoral i poseu-la dintre l'urna. I això, que avui en dia ens explota el cap, no? Pensar en una cosa d'aquest estil, però efectivament va funcionar i hi va haver com a mínim 12.000 persones que van votar pel Manuel Azaña a Barcelona, que són les que corresponen a aquesta candidatura. Ells expliquen al diari que van tenir molts problemes amb moltes meses electorals que no els admetien aquesta llista, en altres sí, evidentment, aquestes 12.000 van funcionar. Bé, no sabem quin hauria estat l'èxit complet si haguessin admès totes les paperetes, però Déu-n'hi-do, les 12.000 vots. Déu-n'hi-do i també és un resultat migrat, perquè penseu que el candidat que va tenir més vots va ser el Companys, que en va tenir 140.000, per tant és una desena part, com a molt, o sigui que estem a molta distància. Però és molt notable, és una cosa extraordinària als meus ulls, de veure com un diari s'atrevia no solament a recomanar votar per una opció política, sinó a fer aquest paper de tutela, anem a dir, sobre els partits per dir us heu de presentar junts i si no, doncs nosaltres farem la unió, sisplau, per força. O sigui que és realment curiós. Va ser igualment influent i determinant, almenys en la seva voluntat, quan va morir en Macià, per exemple, que es va obrir la incògnita de qui seria el relleu de Francesc Macià a la presidència de la Generalitat. Ara ho veiem molt clar, però llavors no estava gens clar. Hi havia altres polítics que tenien aspiracions i que tenien altres idees fins i tot més nacionalistes, que no pas en Companys, que era percebut clarament com un republicà federalista, i ells van apostar des del primer moment pel Lluís Companys, fins al punt que el director, el Jaime Claramunt, que va escriure unes memòries que van poder rescatar, explica en aquestes memòries que ell va convidar el Companys al seu despatx i li va dir: escolta, vull fer un article en el que proposaré que tu siguis el proper candidat a la presidència de la Generalitat. I segons el Claramunt, el Companys primer es va fer una mica l'estret i després va acabar accedint a les seves peticions i efectivament es va publicar aquell article, i no només aquell, sinó tota una sèrie d'articles en dies posteriors en la mateixa línia, apostant per Lluís Companys com a la persona que era la més idònia, la més apta per seguir la presidència de la Generalitat. Els altres diaris, efectivament, van reproduir això, van dir, La Vanguardia, per exemple, explicava, sí, el Diluvi ha proposat que sigui el Companys, i La Vanguardia ja sabem que no li era gens simpàtic el Companys, deien, quan finalment el van escollir, van dir que és el menys dolent dels pitjors possibles candidats que hi podria haver dintre d'Esquerra Republicana. Una fórmula d'aquestes estranyes. En fi, vull dir que ells tenien unes ganes d'intervenir en la vida pública molt grans. Un altre fet que van fer va ser una sèrie d'editorials en els primers mesos de la proclamació de la República, adreçats a diferents col·lectius, donant arguments de per què la República era interessant pels obrers, pels empresaris, pels treballadors, i en un d'aquests en van fer un, per exemple, a favor de l'autogovern de Catalunya. I va ser un editorial que molta gent el va trobar tan encertat, que el van reproduir en forma de cartell a les parets de Barcelona i d'altres ciutats de Catalunya i d'Espanya. En van fer un tiratge de 100.000 exemplars. És una cosa bastant impressionant, que enganxessin aquest editorial pels carrers en el que explicaven en castellà quines eren les raons per les quals el poble de Catalunya es volia autogovernar i per què volia l'Estatut de Catalunya. Tot això és mostra d'aquesta iniciativa d'aquest diari, que tenia una base de lectors
diguéssim, des de les classes mitjanes, mitjana, anem a dir, fins a les classes més treballadores. Aquesta és una fotografia molt maca, en la que veiem el diari sobre la taula, i aquestes persones que seuen aquí, doncs, ja veiem, el Josep diu, aquests són treballadors de coll blanc, exactament, no? O sigui, que podrien ser persones que treballessin a l'administració d'alguna empresa o que treballessin en algun comerç o en alguna feina d'aquest estil, no? Diferent dels treballadors de fàbrica, no? Que clarament dibuixa aquí el Ricardo Piso, que és aquest il·lustrador tan fantàstic d'aquesta època, que era molt col·laborador també del diari, els hi va fer moltes obres molt maques, i aquí es veu clarament aquest perfil dels treballadors. Tenim informació de quins eren els col·lectius que llegien el diari gràcies a unes llistes que van publicar durant un temps d'aportacions a fons que ells feien recol·lectes a favor de la família del Galán i García Hernández, per exemple, que són els màrtirs de Jaca. Ells van fer una col·lecta de diners i es publicaven al diari les llistes de persones particulars, però també de col·lectius que aportaven diners. I aquí surten tots els treballadors de totes les grans fàbriques de Barcelona, totes, l'Hispano Suïssa, en fi, totes l'escocesa, totes les que us pugueu imaginar, més molts tallers i tallerets, molts, encapçalats moltes vegades pel propietari, que anava al davant, el propietari de talleres no sé què, i els 7 o 8 treballadors. Més moltes tavernes, era un diari que circulava molt en aquesta mena d'ambients, com tots els diaris populars. Els diaris populars es caracteritzen per això, per ser compartits en centres socials, allà on hi havia una taverna, on hi havia un ateneu, on hi havia una barberia, on hi havia un centre republicà, qualsevol d'aquests llocs, allà arribava el diluvio i un exemplar del diari podia ser llegit per moltes persones i moltes vegades també llegit en veu alta, de manera que altres persones que potser no sabien llegir o no sabien llegir amb la facilitat que ho podien fer els seus companys, podien escoltar què és el que deia el seu articulista preferit sobre aquest tema o aquell altre, o saber quines eren les informacions. I aquest és un fet cabdal que diferencia la premsa popular de la premsa més conservadora, més seriosa. Per exemple, La Vanguardia sabem que és un diari que té una gran fortalesa en les subscripcions. És un diari que sempre en la seva història ha tingut una base de subscriptors enorme, molt forta, que li ha donat una gran solidesa i encara la té. Cada cop menys, però encara la té. Però què passa amb un diari d'un subscriptor? Doncs que aquell diari va a casa d'aquell senyor i se'l llegeix el senyor o la senyora de la casa i potser el fill gran o una tieta o 3 o 4 persones com a molt. En canvi, el diari popular, que va parar en una barberia, doncs aquell mateix exemplar potser se'l llegeixen 50 persones. Per tant, la influència del diari popular és molt més gran. Aquesta va ser també la discussió que van tenir durant molts anys el Periódico i La Vanguardia, ja en temps moderns, perquè el Periódico efectivament és l'hereu del diluvio, és el diari popular sorgit després del franquisme i hereda aquest paper. No hi ha una connexió en absolut, ni empresarial, ni tan sols la direcció del Periódico sap què era el diluvio, no ho saben, perquè això, diguéssim, era un tema desconegut fins fa molt poc. Però és aquesta també la discussió que hi havia. Ja us dic que ells donen molt suport als companys, els companys el veuen com un dels seus, directament. Alguns dels redactors del diari havien fins i tot compartit cel·la o que han compartit presó amb els companys en alguna ocasió i havien també compartit diari perquè havien treballat en altres diaris en èpoques anteriors i per tant se'ls sentien com una persona molt pròxima. El company ja sabeu que també va fer de cap de redacció del diari La Publicitat durant un temps, quan es deia La Publicitat, i escrivia també articles d'opinió com quan era diputat, per exemple, als anys 20, quan estava
muntant la Unió de Rabassaires i tot això, doncs, entre altres llocs, escrivia el Diluvio. I, vaja, és una persona molt propera. No? Cosa que no treu que ells el critiquessin. Quan estava allà en el govern, doncs el van criticar, i sobretot amb la deriva, diguéssim, més nacionalista que va agafar a la primavera-estiu del 34. No? Quan es precipiten doncs, aquests fets, doncs, la polèmica i el conflicte, diguéssim, amb el Tribunal de Garanties sobre la llei de conreus i tota aquella història que va acabar el 6 d'octubre doncs, amb els fets d'octubre. No? Ells doncs, es distancien ja, diguéssim, a la primavera-estiu del Companys, li diuen doncs, que s'està equivocant, i després, quan es produeixen els fets d'octubre, doncs, també li diuen que ha fracassat, li arriben a dir que no ha fracassat l'autonomia, que ells diuen hem de salvar l'autonomia, diu, en tot cas, diu, qui ha fracassat són els gestors de l'autonomia, que siguin Companys. No? En tot cas, mesos després ja es van reconciliar amb ell, ja, diguéssim, un cop l'aparell repressiu de l'Estat doncs, va actuar, diguéssim, anul·lant l'autonomia i posant molta gent a la presó, no? Doncs ells doncs, ja ràpidament doncs, es van sumar a aquest bàndol agreujat. No? Van patir també la repressió perquè el diari doncs, va ser suspès després de l'11 d'octubre i fins al mitjans de novembre va estar suspès de circulació, i després quan va tornar a sortir va patir la censura prèvia que es va reinstaurar a Espanya per primer cop des de la dictadura del Primo de Rivera. No? És a dir, que sí que també formaven part del paquet de persones i d'institucions ciutadanes agreujades per la situació, per la repressió d'aquella època del govern de la República sobre els que havien participat d'una manera o una altra en els fets d'octubre. No? Aquesta portada correspon al final de tot això, que és quan els Companys doncs, ja han tingut lloc les eleccions del febrer del 36, i el Companys ja és indultat i ja està a punt de tornar a Barcelona, i publiquen aquesta portada ja amb un dibuix de l'itinerari que farà la comitiva presidencial, no? Aquelles imatges, si recordeu, del Companys amb un cotxe sense descapotable, no? amb el mocador, amb aquell aspecte una mica malaltís que tenia, tornant de la presó de Cadis. Doncs ells, ja veieu, ens publicaven el mapa perquè la gent pogués localitzar el lloc on situar-se i rebre els Companys tan bé com poguessin. No? Aquesta primavera del 36, jo dic que és una primavera federalista perquè ells doncs, entenen que les coses poden tornar a encarrilar-se a la República Espanyola i fan una ofensiva federal. Fan una ofensiva federal que jo en dic que és reclamar doncs, aquesta orientació per la Segona República. Fan molts articles amb una campanya que en diuen federalitzar Esquerra Republicana, que li estan dient deixeu-vos de somnis, de somiatruites independentistes i feu favor d'apostar pel model federal, que és el que té futur i el que és viable. I aprofitant això, doncs, se sumen o organitzen un acte molt important que és la inauguració del monument al Pi i Margall i la República al Cinc d'Oros de Barcelona, a la cruïlla del Passeig de Gràcia i la Diagonal, que era un monument que s'havia començat a gestar 20 anys abans, però que es va acabar de construir l'any 35, just quan les institucions catalanes estaven intervingudes pel govern de la República. I aquí a Barcelona doncs, hi havia d'alcalde el Joan Piquí i Pont, i que no va celebrar res. O sigui, es va acabar el monument perquè estaven en marxa les obres i allò no es va inaugurar ni res de res. Llavors el Diluvio, a la primavera del 36, a l'abril, va dir és el moment, hem d'inaugurar aquest monument i farem un acte homenatjant el Pi i Margall, que és aquesta portada extraordinària amb aquest dibuix a llapis del seu líder. Penseu que el Pi i Margall ells el veneraven fins a un extrem una mica fins i tot còmic,
no? Perquè a vegades el diuen el maestro contínuament, no? I sembla que cada paraula del maestro sigui sagrada, no? I que s'ha d'agafar tot el que el maestro diu com si fos la Bíblia, no? Ells que eren tan crítics amb l'Església, no? I tan crítics amb els ritus catòlics, no? Doncs resulta que imitaven d'alguna manera amb sants laics aquesta manera de fer, no? En tot cas, efectivament, ells van organitzar la inauguració del monument i van convidar tant el Lluís Companys com el Pissunyer, que era l'alcalde de la ciutat ja en aquell moment, i aquesta fotografia n'és testimoni, i altres. Un altre cop aquesta cosa extraordinària, un diari organitzant un acte públic, tenint aquesta iniciativa d'influir, de participar en la vida social i política del país, fins al punt d'això, d'organitzar ells la inauguració d'aquest monument, entesos com a representants o com a portaveus d'aquest esperit republicà amb el que sempre s'havien distingit i que volien que fos la seva petja, la seva identificació. Bé, sabem que això no va anar bé, no va sortir endavant, i com no podia ser d'una altra manera, quan va esclatar la Guerra Civil, doncs ells es van apuntar a la defensa de la República a ultrança, des del primer moment, i no passaran, no passaran de cap manera. Durant la Guerra Civil, doncs ells van patir els problemes que tenien altres diaris, com per exemple la carestia del paper, que era molt difícil aconseguir paper per poder publicar el diari, van haver de reduir pàgines, com tots els altres diaris, van patir també la censura, va haver temps, hi havia dos tipus de censura a Barcelona, hi havia una censura política i una censura de guerra, per evitar que es publiquessin informacions que l'enemic pogués tal i qual. Però la censura política, ells el van denunciar, van dir, escolta, no pot ser que hi hagi censura política, perquè ens censuren políticament a nosaltres. I tot era una mica desgavell, tot era bastant desgavell. I ells, que eren molt de la broma, se'n reien de tot plegat, i feien juguesques. Una vegada van passar a la censura un article que els havia recomanat el Comissariat de Propaganda. El Comissariat de Propaganda havia recomanat un article d'un diari francès i ells el van passar a la censura com dient, bueno, a veure què passa, i la censura el van censurar. I van dir, escolta, és ridícul, tot això és ridícul. Resulta que el censor era el Joaquim Montaner, que havia sigut el secretari de l'exposició del 29, el marquès de Foronda, un personatge que era un carcamal, que després va ser un falangista notable durant el franquisme, o sigui que tot era bastant contradictori i hiperbòlic durant la Guerra Civil. Ells van tenir, a diferència de la resta de diaris de Barcelona, ells es van mantenir independents fins l'any 38. Els altres diaris van ser incautats per diversos partits polítics o per la Generalitat mateixa, en el cas de La Vanguardia. En canvi ells, com que ningú dubtava que eren republicans, no calia demostrar res, llavors van mantenir-se independents fins que el govern de la República es va instal·lar a Barcelona i els va anar dient, escolta, us heu d'associar amb algun partit. Primer van arribar a un acord amb la Unió Republicana del Martínez Barrio i van fer una mica de portaveu d'aquest partit, publicant los textos i articles i tal, però mantenint la direcció editorial. I després això durant unes setmanes i els van acabar imposant que el diari fos governat i incautat, de fet, per la UGT del País Basc. Aleshores, el personal del diari va quedar, diguéssim, en segon pla, el director no va acceptar la situació, se'n va anar a casa seva, va dir jo no vull participar, perquè li van proposar ser sotsdirector, però va dir això és una comèdia, jo me'n vaig a casa i feu el que hagueu de fer, però jo no participaré en això. I per tant l'últim any del diari, de la primavera del 38 al febrer del 39, està en mans de la UGT del País Basc i escriuen aquí personatges socialistes com per exemple el Julián Zucazargoitia, que firmava com a Félix Mendieta, i altres, l'Antonio Huerta era el director,
i en fi, van ser els que van portar el diari en aquesta última etapa. Aquest és el Sant Blancat, bueno, ja us ho diré després, no? En tot cas, diguéssim, això com s'acabava? Doncs s'acabava de dues maneres, no? O els que es van quedar, perquè alguns es van quedar, com per exemple l'editor, es va creure potser la propaganda franquista de que no li passaria res, i aquesta és la fitxa d'entrada a la presó, no? del Manuel de la Sart de Aran, que pobre home, doncs, al cap d'unes setmanes de ser a la Model, es va posar malalt del ronyó i va morir. Segons els seus familiars, doncs, no el van atendre, el van deixar morir com un gos, cosa que no m'estranyaria gens, no? I efectivament doncs, ell va acabar la seva vida aquí, els seus fills van continuar a la presó un temps, després van poder sortir, però tota la seva vida van estar molt vigilats per la policia, que entrava a casa seva, els feia registres, estava sempre molt a sobre, etc. I l'altra via de sortida doncs, era l'exili. I aquesta és una fotografia del director del Diluvio, aquest senyor Corbatí, que és el Jaime Claramunt, arribant a Cuba, acompanyat de la seva dona, que era l'Anna Guix, una ballarina, perquè ell era nascut a Cuba, el Jaime Claramunt. Havia de pares catalans, però havia nascut a Cuba doncs, el 1870. No? Per tant, per ell doncs, era tornar a casa seva, no? Tot i que havia deixat casa seva als 20 anys, o sigui que feia molt temps, però havia mantingut el contacte, havia fet fins i tot una publicació dedicada a promoure les relacions econòmiques i comercials amb Cuba, tenien un corresponsal a Cuba, el Diluvio, tenia una persona que els enviava cròniques, ell publicava també articles a diaris cubans, vull dir que durant tot aquest temps ell va mantenir el contacte. No? I quan va arribar allà, doncs, li van donar certes facilitats. No? El Ministeri de Cultura del govern de Cuba li va facilitar la col·laboració amb una emissora de ràdio cultural, que era propietat del Ministeri, en la que ell va fer una secció que la va anomenar Memòries d'un viejo reportero. I aquí explicava batalletes de la seva vida com a director del Diluvio. No? I vam tenir la sort que aquestes conferències que ell va fer a aquesta ràdio, les va escriure, les va anotar a mà, diguéssim, amb una llibreta, i aquests papers van anar a parar a l'Arxiu Nacional de Cuba. I jo vaig saber-ho llegint un llibre sobre l'exili republicà a Cuba i aleshores doncs, van fer mans i mànigues per aconseguir que me les fotografiessin, aquests papers, i me'ls van enviar, els vam transcriure i bueno, vam editar unes memòries del Jaime Claramunt l'any 2017, ja fa uns quants anys, que va ser la primera pedra d'aquesta feina que després vaig completar amb l'anàlisi del que va ser la cobertura del diari de la Segona República. O sigui que aquesta és la història. Aquí teníem el Sant Blancat, que potser val la pena dir alguna paraula sobre ell, que és un altre dels personatges del diari molt interessants. A veure, com tots els diaris, el Diluvio era un diari en què hi havia una pluralitat de posicions. No? Sempre passa que la direcció del diari i la propietat del diari tenen unes idees determinades, en aquest cas eren burgesos republicans reformistes, per dir-ho ràpid, no? I federalistes, però ells eren burgesos, i una gent moderada, que quan busquen un aliat se'n van a buscar el Martínez Barrio, que és un polític d'un partit molt moderat, que és una decisió dels radicals. No? I en canvi, a la mateixa redacció hi ha elements molt més ferotges i molt més reivindicatius, molt més a l'esquerra, i és el cas del Sant Blancat. El Sant Blancat era un militant de la CNT i era definit pel Juan García Oliver un agitador revolucionario. Era un senyor que durant la restauració va passar innumerables vegades per la presó, per delictes sempre d'impremta, per atacar a l'Església Catòlica, a la monarquia, a tots els poders fàctics, a l'exèrcit, bueno, era un espectacle. I l'home no es rendia, si mireu aquesta caricatura que li van fer amb una publicació, no? És que diu, passava més temps entre reixes que fora, no? Perquè aquest home era espectacular. No? I té una trajectòria curiosa, no? Perquè quan comença la Guerra Civil, al mes d'agost, lidera un grup d'anarquistes que assalten l'audiència de Barcelona, el Passeig Lluís Companys,
el Palau de Justícia, no? I prenen possessió de l'audiència i comencen a organitzar la justícia popular republicana. I Sant Blancat es converteix en jutge d'un dels jutjats especials que reprimiran els que es van sollevar el 18 de juliol, els militars, no? I ell firma 17 sentències de mort i moltes altres sentències d'altre tipus, no? I després doncs, ja passa al Tribunal de Cassació amb l'Andreu Llavelló i ja és una patum, no? Però va fer una bona feina al vaixell Uruguai, ell estava a l'Uruguai i en fi, que personatge important. I no és l'únic, també hi ha un altre periodista del diari que també fa de jutge en els tribunals populars, que era l'Eduardo San Juan, que també eren molt afins, no? Havien tingut fins i tot també les seves aventures polítiques, no? El Sant Blancat va ser diputat a les Corts Constituents a la llista d'Esquerra Republicana com a independent federal. Ell era diputat en les llistes d'Esquerra Republicana, no? I era tan abrandat en la defensa dels drets dels treballadors i de les classes populars doncs que va haver-hi una vaga a l'estiu del 31 a Sevilla de la Telefònica que va ser reprimida de forma salvatge per les guàrdies d'assalt i va produir desenes de morts, no? Si no recordo malament, com a mínim, no sé, uns quants morts, no recordo quants. I ell això ho va denunciar d'una forma molt abrandada al Congrés dels Diputats. I va sortir l'Ortega i Gasset i li va dir no se comporte usted com un jabalí. I d'aquí ve el tema de l'epítet de jabalís al Congrés dels Diputats, que encara avui es fa servir, no? A vegades, perquè hi ha algun dels diputats més abrandats, sovint d'Esquerra Republicana, com per exemple el Joan Tardà o Gabriel Rufián, no? Els diuen jabalís, no? I ve d'aquí la història. No era ell l'únic, hi havia altres, els radicals socialistes també eren molt deixats anar, anem a dir, no? La seva retòrica, però en tot cas el Sant Blancat és un dels personatges molt interessants d'aquesta època i escrivia, a part de la seva trajectòria als jutjats o al Congrés dels Diputats, etc., escrivia d'una forma magnètica. Era un home que feia servir agafava llatinismes i agafava vocables de l'Aragó rural d'on ell venia, que ell era de Graus, i agafava unes paraules que jo, hòstia, l'he de buscar, clar, perquè no, què m'està dient ara? No, gens habituals, no? I tot doncs, amb els temes de justícia social que a ell el preocupaven, no? Ell tenia una agenda molt bàsica, despensa i educació. Ell era deixeble del Costa, es considerava deixeble de Joaquín Costa directament. En fi, són moltes coses que ja veieu que tinc al cap sobre aquest tema. En tot cas, ho deixo aquí. Si voleu comentar alguna cosa, doncs estic encantat.